quan es produeix una malaltia, moltes vegades es produeix un tall biogràfic. La persona, vull dir, en aquell moment pot estar molts anys desconnectada de tot i es treballa precisament aquesta connexió i, per tant, en molts casos, aquest tall biogràfic es produeix en l'època més decisiva de la persona, quan la persona s'està formant, quan la persona està a la universitat. Per tant, has de recomposar d'alguna manera tots aquests vincles amb lo social, amb lo comunitari, i aquest és el treball que estem fent. Hola, mira. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo vais? ¿Vamos? Si te parece, podemos empezar a hablar de piso. ¿Cómo va la convivencia? ¿Cómo te desenvuelves con las tareas domésticas? En la convivencia de piso, ya al principio entré sola, ¿no? Y tuve un poco de miedo, un poco también de inseguridad y no sabía cómo hacer las tareas tampoco. Claro, yo creo que, mira, los nervios del principio, pues a mí me parece que son prácticamente nervios universales, es decir, todas las personas cuando iniciamos algo nuevo, algo comprometido, ¿no? Pues es normal tener un punto de nerviosismo, de inquietud. Lo que a ti te pasó probablement le passaria hasta al más pintado. En aquests 30 anys, bàsicament, jo crec que un dels elements personals d'aprenentatge està basat en la modèstia, en què contínuament has d'estar aprenent i aprenent de la persona en dificultats que tens davant, no? Al cap i a la fi, quan dius rehabilitació psicosocial, que és el concepte teòric del que parlem nosaltres, no som nosaltres que es rehabilitem, és ell o ella que es rehabilita, que desenvolupa aquesta capacitat d'autonomia, i és tu que l'acompanyes. Bueno, mira, parece ser que las cositas van bastante bien, Piso, el curso, vas encontrando tu lugar como alumna, te vas sintiendo una alumna más, las dificultades las vas solventando, te vas descubriendo como una buena alumna, sobre todo en espacios, ¿no?, de dinámica, de role-playing, de teatro, cantando, que bueno, de hecho son las especialidades que a ti te gustan, ¿no? Sí, todo lo que tiene que ver con el escenario y tal. El escenario, y aparte que no solo eso, también es que he participado en muchas cosas y eso también me llena mucho también. Cuando entré en Tres Turons, pues mi objetivo era el siguiente, el poder hacer actividades para poder mejorar el estado de ánimo y para poder tener la confianza en poder conocer gente, poder por lo menos estar bien con uno mismo. Y eso también me generó mucha actitud, mucha positividad, todo era para mí positivo, porque al hacer cosas también lo que es el cerebro pues te cambia a pensar en positivo, no en negativo, porque yo pensaba en negativo. Bueno, Nos vemos, ¿vale? Cualquier cosa me llamas, WhatsApp, y tipo de piso, ya sabes que te atienden, ¿vale? Vale, perfecto. Venga, que vaya muy bien. Vale, igualmente, Venga. hasta luego. Hasta luego. Cambio luce. El teatro me ayuda mucho a confiar en mí y también todo lo malo que has pasado también. La Fundació Tres Turons treballa bàsicament amb 4 línies principals. Una és tot el tema de la rehabilitació psicosocial, que és una de les 2 primeres línies en què va treballar la Fundació. La segona línia en la que va començar a treballar és tot el que és la rehabilitació laboral, amb el servei prelaboral, servei itinere, etc. La tercera línia, que aquesta és més actual, és tot el tema de l'habitatge, el suport a la gent amb el seu propi habitatge, el programa de suport a la pròpia llar, el programa que tenim de vivendes, de pisos assistits, i per últim tenim l'empresa d'inserció, que diguem que és la part final del que és la part prelaboral, que és ja quan la gent pot començar a treballar i a tenir per tant una feina a través de l'empresa d'inserció que els permet accedir posteriorment al mercat ordinari. Voy a abrir, ¿vale? No picamos. Hola, Laura. Hola. Mila. Hola, Laura. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Cele? Hola. ¿Qué? ¿Cómo ha ido? Muy bien. ¿Sí?
Bueno, chicas, una cosita. Voy con el tiempo un poquillo justo hoy, Vale. así que vamos a intentar agilizar lo máximo posible temas de cuestiones domésticas, rotación de tareas, turnos. ¿Qué más importante? Vacaciones, porque Mila se va y habrá también que organizar las tareas de forma un poquito diferente, ¿vale? Y lo de siempre, si ha habido alguna cuestión esta setmana que tenga que ver con la convivència... El que promocionen és facilitar al màxim la inclusió. Això vol dir que depèn de la capacitat d'autogestió de la persona, poden estar en un àmbit més protegit, amb més pisos i més acompanyats, amb més servei de suport, però poden estar amb el pis de propietat, per exemple, o amb altres pisos, amb una comunitat de veïns absolutament normal, i així doncs, també és una manera de treballar per la inclusió i per la normalització. ¿Qué valoras más, por ejemplo, el hecho de vivir en un piso con soporte a como vivías antes en la residencia? Sinceramente valoro más la libertad. La libertad y ser autónoma de poder decir, voy a hacer mis cosas, voy a limpiar, voy a hacer esto, voy a organizarme, voy a reunirme con los que convivo con vosotros, la convivencia, para poder mejorar las cosas que no están bien. O sea, son muchos factores, ¿no?, que conlleva esto. Y yo creo que me siento muy acogida, sinceramente. Hem de pensar que passem d'un paradigma de tancament, és a dir, d'apartar la persona de la societat i tancar-la, a totalment amb un paradigma contrari, que és agafar la persona i treballar amb ella en un context comunitari i normalitzat. Per tant, tot això, els canvis s'han produït d'una manera paulatina. De fet, passem d'institucions tancades a treballar amb la persona, amb la seva incorporació efectiva al món. A veure, no es vol parlar d'èxit. Cadascú intentant de treballar allò que necessita. El desenvolupament de l'autonomia personal pot fer que en un moment donat hi hagi un acord entre l'equip professional i la persona usuària de dir, bueno, fins aquí hem arribat. S'han desenvolupat, pot anar al club social, o ha trobat una feina, o ha trobat una pràctica comunitària que li permet desenvolupar-se personalment, però sap que té el servei aquí. Antes de entrar en Tres Turons me imaginaba que no podía llegar a tener un piso, ni hacer teatro, pero justamente me di cuenta de que siempre no hay que perder la esperanza, siempre hay que tenerla, siempre hay que tener fe en uno mismo. Eso es lo que cuenta.